¿Qué es un peatón? ¿Qué es un peatón? No, sabeu una coseta? Tots i totes sou peatons i peatones. I sabeu com se diu en valencià? Vianant. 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 Per què? Perquè anem anant. A que sí? Sí. N'hi ha que córrer? Per la cera n'hi ha que córrer? A on n'hi ha que córrer? En el pati, en el parque, en el camp de futbol, en el camp de bàsquet, on fem esport, a que sí, està el paso para peatones. El paso para peatones també se diu pas de vianants. Pas de vianants. Molt bé, molt bé. El pas de vianants. Perquè els peatons vianants passen per ahí. També es diu pas de zebra. Però vosaltres heu vist alguna zebra anar per ahí? No. I per què se diu així? Molt bé, perquè té ratlles, a que sí, se diu pas de zebra, però és un pas. A que sí? Molt bé. Pues anem a veure les parts de la via. Després està la cera. Sabeu, el secret d'avui va ser esta paraula. Sabeu com se diu la cera en valencià? Se diu la paraula que serà la paraula màgica. Bolera. Bolera. La bolera. La bolera és la cera de la calçada. La calçada és el carrer. La calçada que no circulen els vehicles, d'acord? I qui me diu, qui o quina me diu com se diu bordillo en valencià? Com se diu bordillo? Ui, esa paraula. Dime. Casi. Bordilla. No! Rastell! Jo mire per allà cap a quin costat estic mirant. Dreta o esquerra? Segur? Si mira per allà? I si mira cap allà? Molt bé, molt bé. I què tenim que fer al circular o al creuar? Una cosa molt important. Això és un puesto molt perillós quan hi ha un garatge, quan hi ha una eixida d'un vehicle. Si jo veig que hi ha un garatge i vaig caminant per la cera, com seria la cera també? Que pesat estic, Vorera, molt bé. Jo vaig caminant i veig un garatge, què faré? Mirar a veure si és un vehicle, sí o no? Sí. Perquè si passa així, pot eixir i pot atropellar-me, per tant, jo vaig a creuar el garatge, mira a veure, i si veig un vehicle me quedo quieto, que està creuant entre cotxes. Si jo soc un xicotet com vosaltres, a que no me vegeu quan creuem entre els cotxes? A que no me vegeu? Això és molt perillós. Per tant, este xiquet el que donarà és espaiet per poder creuar. Sí, la pobre. Perquè va corrent. Va corrent. I és més. A vosaltres no mos veuen els altres. No mos veuen. Perquè no pots agafar. Clar. Perquè mira, tu vas i el xicotet està allà amagat i quan va passar, tu... No l'has vist? Perquè vosaltres... Perquè tots i totes se pareixen. Seguridad en bicicleta. Hola, soy Cheche y hoy te daré unos consejos para que andes seguro en bicicleta. Para empezar, verifica que las gomas o llantas de tu bicicleta tengan buen aire. Que el sitio de la bicicleta tenga una altura cómoda. Y lo más importante, asegúrate de que a tu bicicleta le funcionen los frenos. Si tu bicicleta estuviera en malas condiciones, tú pudieras sufrir. Siempre que salgas de la bicicleta, asegúrate de llevar un casco como estos. Los accidentes ocurren y es mejor que protejas una casita con uno de estos. Cuando sale un casco.
i té més de 200 anys. L'any passat va fer 200 anys que s'inventà la bicicleta. I ha canviat un poquet, perquè esto no hi ha frenos, ni no hi ha pedals. Ah, que no? A les bicicletes duem de tot. Anem a veure el que té que veure la bicicleta. Val? I que tots els papis i mamis i abuelos tenen en el cotxe. Este és el traje de protecció de superheroi. Sabeu que en este traje, sí, estic protegit. Mireu, el cachón és per a que me veige. Me protegís, veus? Me l'ha ficat i ja estic protegit. Claro, fa llum. Això és un traje de superheroi. Això és la carretera, a que sí? I lo de sempre que és el arcén. No, això és una vorera d'emergència, però no va de dir arcén i ja està. Perquè n'hi ha una altra cosa que seria vorera. Què és la vorera? La cera, molt bé, la cera és la vorera. Avui quan deixin del col·le, ja vos ho he dit, anirem el casc sempre, a que sí? Sabeu una coseta? Quants anys teniu? Sabeu que esteu... Ai, ja ho sé, 6 i 7. Sabeu una coseta? Sabeu? Hasta els 15 anys, quan anem en bicicleta dins de poble, per Alcúdia, devem de dur casc, és obligatori dur casc. Hasta els 15 anys. I després, en carretera, tots els ciclistes estan obligats a dur el casc. Siguin xicotets o majors. Però fins als 15 anys, en poblat, dins d'Alcúdia, també tenim que dur el casc nosaltres, ¿vale? Tots i totes, ¿vale? Dime. Mal fet, tu se'l diràs, heu de dur casc tots, a que sí?